passar el dia així, del monsó. No es mullarà pas, això teniu un... No, esclar, a partir d'una bossa, també. Alors je m'en vais chercher du matériel, je reviens. Tout bien venir. Tout bien venir. No, això ja passa. Jo he preguntat i intentar treure-t'ho més barat i ja està. Tu poses un euro? Sí. Posa tot un euro? Ja, no ho planteja. Zostaw kolejkę.